qualsevol àmbit social. És inqüestionable dir que l'exercici físic és vital per a tindre una bona salut, redueix el risc de moltíssimes malalties i per supost també de l'obesitat. Per això els nostres objectius serien que l'esport s'ha de convertir en la part fonamental i clau del procés educatiu vital de totes les persones, de manera que les futures generacions entenguen la pràctica de l'esport com una activitat imprescindible en la seva vida, i l'esport a més ha de ser una eina fonamental per a afavorir la socialització de totes les persones i l'arrelament al territori. Dir que des de Compromís hem volgut superar aquest model esportiu promogut els últims anys per el Partit Popular basat en la competició i en la política esportiva dels grans esdeveniments, ja s'ha anomenat també abans la Fórmula 1, la Copa Amèrica, la hípica, etc. I nosaltres tenim un model diferent que és el que anem a exposar. Considerem que el foment i la pràctica de l'educació física ha de tindre continuïtat i d'estar dissenyada per a tota l'etapa de l'educació obligatòria, també fins als 18 anys. Això també se pot aconseguir reforçant l'assignatura de l'educació física. Volem ficar en marxa la llei de professionals de l'esport amb la finalitat principal de protegir la salut dels usuaris d'activitats esportives, regulant determinades professions, professorat de l'educació física, professionals especialitzats en preparació física, monitors, monitores, equips directius, tècnics, etc. Exigirem determinades titulacions o qualificacions professionals per al seu exercici legal, tant com s'ha apuntat també al principi d'esta jornada, i establirem funcions que poden ser desenvolupades per cadascuna d'aquestes ocupacions. Amb una eficaç aplicació de la llei s'evitarà així mateix l'intrusisme professional que es dona en l'àmbit esportiu. Perquè jo estava en les Corts quan es va aprovar la llei del 2011, l'última llei que va entrar en el Parlament. Jo sí que vos tinc que dir, i a més és un compromís que estic que ho tornaré a fer, i aquesta llei es va presentar a les Corts en el Parlament i jo on vaig demanar ajuda i on em vaig assessorar va ser en la gent de la universitat i en la gent del col·legi. Fins a l'últim moment vaig tindre assessorament de les dues parts, perquè sigueu els que realment conegueu el tema. Molt millor que jo, com a mestra, puc veure una problemàtica o com a estar fora de l'Ajuntament, però que no la veig de forma tan integral com vosaltres pugueu veure. He estat ahí i la van defendre. I ara diu el company, l'any que vam aprovar la llei, una llei plena d'incompliments. L'última llei que s'aprova en un Parlament per no fer absolutament res. I els datos estan ahí. Una és la implantació d'un programa de salut i esport, és a dir, consisteix en la coordinació del Servei Valencià de Salut i les administracions locals per a posar-se en contacte mitjançant la tasca dels especialistes en ciències de l'activitat física i l'esport. El procediment seria el metge fa el diagnòstic i fa una recomanació de l'activitat física i el pacient i l'especialista que cada ajuntament deu de tindre, perquè jo crec que n'hi ha un deute, hi ha una figura que es va desenvolupar que és l'agent de desenvolupament local. Jo crec que tots els ajuntaments tenen la capacitat, perquè si no es poden fer per ajuntaments, sí que es pot fer per mancomunar i aquest servici, té que haver al front gent de la universitat per fer aquestes tasques, per coordinar, per planificar, perquè tots els ajuntaments, més grans o més menuts, tinguem instal·lacions esportives. Tots els ajuntaments més grans o més menuts tinguem centres de salut. I la millor medicina que n'hi ha, des d'un centre de salut moltes vegades és l'activitat física. I si en el seu dia es van crear les figures d'assistenta social, de persona de desenvolupament rural, avui en dia crec que n'hi ha que potenciar el tema de la figura de gent que sí que n'hi ha titular en la universitat. I no ho dic per quedar bé en la gent que esteu així de la universitat, ho dic perquè ho crec. És a dir, n'hi ha instal·lacions, n'hi ha personal, però n'hi ha una infravaloració del personal, la no utilització o la mala utilització de les instal·lacions i crec que és sumament important en coordinació en els centres de salut. Per què? Perquè, com he dit, és la millor medicina, el moviment de les persones. Jo vaig portar a les Corts Valencianes el tema de la regularització de les professions. Ho vaig portar en el 2010 a debatre en les Corts. Lògicament, vaig a defendre-ho sempre, perquè crec que és un deute en la professió que tingueu la gran majoria d'aquesta base. Ho vaig defendre en el 2010 en les Corts Valencianes i ho demanaré i m'imposaré i faré tot el que estigui a les meves mans perquè això vagi endavant, per el tema de la professió i sobretot per la seguretat, perquè estem jugant en la seguretat i la qualitat de vida de les persones.